Presentem les boles del drac, Son Goku, paelles russes i joves manàtics de Vicente Marco i Raúl Salazar, així a la 53a edició de la Fira del Llibre de València, un llibre publicat per Edicions Bromera. Vicent, benvingut. Gràcies. Les boles del drac, Son Goku, Què fan en este llibre? Jo crec que és el símbol... Era una bola, sí. Hi ha moltes boles. No, eren les set boles del drac, però bueno, la bola del drac era, com tu bé dius, el manga animat que es va marcar a tants valencians en aquella generació dels 90, la gent nascuda entre els finals dels 70 i principis dels 80, inclús finals dels 90, dels 80. Creixerem tots escoltant a Bulma, a Goku, a Vegeta, mirant les boles del drac, a Musculman i els dibuixos de Canal 9, i després pues, fem altres coses que ara no es fan perquè som, jo crec, l'última generació que va viure sense telèfon mòbil la seva adolescència, que encara jugava al carrer i que menjava bocates de xòpet, el xòpet que ha passat la millor vida, i que conta aquestes coses en el llibre. I pan rico. Sí, sí, n'hi ha bollicaos, fosquitos i pandorinos, que és una cosa valenciana. I clar, este és el llibre de la nostàlgia valenciana i per tant és... coses nostres que estan ahí totes. Com està estructurat? Està estructurat per comença per els dibuixos de l'època, els de Canal 9 i els que no eren de Canal 9, després ja passa al pati del col·le, a lo que fem fora del pati, a lo que hinxàvem, a lo que fem en vacances, a lo que fem en estiu, en Pasqua, els primers amors, els amors adolescents, això que cridaves a casa de la teua amada o el xic que t'agradava, i tenies por que t'agafara el fijo la mare, no? Perquè no hi havia mòbil. No, i te feia ahí un tercer grau de... I de qui eres? D'on vens? No, aquestes coses que passaven i que ara en els mòbils no passen. I acaba, tornant un poc al principi, en tots els programes mítics que han passat per la televisió valenciana. Com ha estat el treball en Raúl Salazar? En Raúl ja hem fet moltes coses de categoria, de molta categoria, i ara en este llibre és més un coautor perquè està il·lustrat totes les fulles. I bueno, pues jo crec que fem un bon tàndem, som pràcticament de la mateixa quinta, en duguem un any només, i per tant els records compartits són molt pareguts, i jo crec que treballar junts ens dona bé. Espero continuar fent coses en ell perquè és un plaer estar en un il·lustrador tan divertit i tan precís com és Raúl. Un llibre generacional, però que està més enfocat per aquells que ja els pares d'aquesta generació o per aquells que els fills? Jo crec que és per a la gent entre 25 i 45, perquè se trobaran identificats, i a partir dels 60 també, perquè viuran de nou la infància dels seus fills en aquestes pàgines. Tornaran a recordar tot el que ells no vegueren, perquè ma mare no va veure la bola del drac, però estava davant quan jo el mirava. I per tant tornaran a recordar-ho tot. Sí, un llibre per a everybody, no? Bueno, la gent de 50 poquet no ho entén massa, però la resta tot el món ho entén. Les boles del drac, Son Goku, paelles russes i joves manàtics de Vicent Marco. Vicent, ha estat un plaer haver conversat aquests minuts. No t'entretenim més perquè tens cua per signar. Sí, me'n vaig a firmar. Això és molt boníssima, boníssima senyal. Està agradant molt. Sí, una llarga vida a aquestes boles del drac i que vinguin molts més. Gràcies. Espera un momentet. Thank you.